Rabí Lord Jonathan Sacks va dir una vegada que solament els que es rodegen de gent que pensen igual que ell acaben radicalitzant-se. I és veritat que és fàcil escoltar solament coses agradables de gent que pensa com jo, gent que em dona sempre la raó. Perquè d'aquesta manera no construïm el nostre caràcter, ni la nostra ment, oi que no? Ni el coneixement. I això seria una explicació del que està ocorrint a Europa. Perquè després de la guerra les democràcies prosperaren i ara s'estan radicalitzant tant. Precisament perquè ens han fet illes on la gent només escolta el que vol sentir i es rodegen de gent que es retroalimenta. Em fa llàstima escoltar de persones que només volen escoltar els que els donen la raó amb la Bíblia. No es tracta de discutir a mort qui té raó o no, sinó de compartir de manera oberta per enriquir-se. Jo t'invito a que no et rodegis d'aquella gent que només et dona la raó, perquè d'aquesta manera tindràs un esperit obert i podràs compartir el que creus de manera més efectiva amb els que et rodegen.